Si escolteu com no escolteu, tant me fa. Aquell qui passa, que escolti o que passi, tant me fa. Si escolteu el vent quan bufa dins la fageda o quan brama dins l'aire, si sabeu escoltar el vent quan du els núvols com grans ocells de mar i quan brama dins l'aire amb aquesta gola de gel, si per cas heu sentit la font i l'aigua gran i la fulla plorar, el murmuri de l'herba madura en els prats, podeu saber el que he de dir. Ja ho sabeu.